Atrevisquen-se a dir en veu alta què és el València. El València és la càlida mà d'un pare que porta el seu fill a Mestalla, la diversió dels jocs dels genis, el reconeixement a la història dels que lluitaren sense parar, l'abraçada al company de cadira davant el dolor de la derrota, l'admiració a la jugada impossible, la camaraderia dels amics del valor, la fortalesa d'una afició cosida per un sentiment. Fer teues les jugades que es passegen pel cel, els guants que dibuixen parades passionals. La tribu recreant les gestes dels déus de la pilota. Els enganys en la derrota amb túnels màgics. Les llàgrimes dels rats penats campions. L'ànima dels valencianistes de tots els temps. La història de l'escut més volgut del món. 90 anys d'una vida de futbol que tots nosaltres farem eterna. València, Club de Futbol.